a decidir. Que tenim el dret a decidir sobre si continuen els toros o no, sí, però que també tenim el dret a decidir sobre allò que vulguem decidir. Perquè igual que els animals se'ls ha de tractar bé, tant per ells com per nosaltres com a persones, els catalans i les catalanes tenim els mateixos drets i deures que aquells que a hores d'ara ja tenen estat. Però no en tenim menys. I per tant, una manera de reivindicar aquesta capacitat de decidir sobre nosaltres mateixos és també aconseguir que gràcies a l'esforç dels animalistes d'aquesta ciutat i d'aquest país, que han recollit signatures a tort i a dret, doncs ara puguem decidir que efectivament no volem que en el nostre país continuï havent-hi tortura, continua havent-hi vexació, continua havent-hi maneres de fer patir gratuïta en els animals. Per tant, la tesi ja la llegireu en el llibre. Es va desenvolupant sobre com podem construir i hem de construir una manera diferent de relacionar-los amb els altres éssers vius. L'oportunitat és la de guanyar una votació. El mètode és el d'afavorir que se li doni vigència i importància a les reivindicacions que sorgeixen de la ciutadania. I la voluntat és que finalment ens sentim nosaltres com a persones més lliures. Nosaltres com a persones més d'acord amb allò que fem en la societat. Que nosaltres com a persones ens enriquim defensant valors que són constructius, que són capaces de generar consensos que aporten coses positives, no que generen confrontació, no que generen tensió, no que generen sang, que generen mort, sinó al contrari, valors que porten respecte, que porten alegria, que porten benestar personal, que porten estar d'acord amb tu mateix, que porten sentir-te orgullós de tu mateix, que en definitiva et sentis més persona, una persona evolucionada, una persona que és capaç de fer una aportació perquè el món sigui millor. Moltes gràcies.